L'Alt Penedès, amb 592 quilòmetres quadrats i 73.176 habitants, correspon bàsicament a la depressió del Penedès entre les serralades litoral i prelitoral. El riu de Foix dona vida al sector occidental de la comarca i alimenta un dels embassaments més importants del país, al peu de Castellet i la Gornal, el Pantà de Foix, bastit el 1903 i acabat el 1928. El castell de Castellet, que dominava dalt el turó el pas entre l'Alt i el Baix Penedès i que havia estat l'origen d'un important llinatge català, va ser restaurat amb una certa fantasia. La primera capital del Penedès va ser la ciutat d'Olèrdola. L'antiga ciutat, que s'aixecava al turó de Sant Miquel, va ser habitada a l'època neolítica i més tard pels ibers i els romans. A l'edat mitjana s'hi va construir un castell sobre les ruïnes de la ciutat. Mir Geribert, que es va intitular príncep d'Olèrdola, es va enfrontar al segle XI amb els comtes de Barcelona. A la Plana, al segle XII, va néixer una Vilafranca que va heretar la capitalitat d'Olèrdola. Vilafranca del Penedès va ser una de les principals viles de la Catalunya medieval pel mercat, les sessions de les Corts Generals i les estades reials. Pere II el Gran hi va morir el 1285. Nos amam Vilafranca entre les altres viles insignes de Nostra Senyoria, deia Joan I a finals del segle XIV. Eugeni d'Ors també ha glossat la vila. Vilafranca en terres de pàmpols i de llibertat. El teu vi serveix la raó. Envegueren els teus filòsofs. La teva llibertat serveix l'ordre. L'estatuïren els teus juristes. I dintre de les seves normes voldria posseir, pactar i tastar. El Penedès s'identifica de ple amb la vinya. És la zona vinícola més coneguda del país per la quantitat i per la qualitat dels ceps, per la capacitat d'innovació tecnològica i per l'embranzida exportadora. La vinya entrelliga el romànic de Sant Sebastià dels Gorgs, pels camins romans i reials que han sergit aquestes terres, amb les petges dels romans a les Gunyoles, l'Hospital Medieval d'Olesa de Bonesvalls i el treball secular dels seus habitants. Subirats i Gelida eren al segle X els castells que marcaven la frontera de la Marca del Penedès. I el XX, els pols magnètics que trauen per a l'estiueig la burgesia barcelonina. Quan es va superar la crisi de la filoxera, la important indústria vitivinícola va convertir Sant Sadurní en capital mundial del cava amb uns 80 cellers, alguns dels quals són importants edificacions modernistes.
El paisatge el descriu fidelment Josep Maria Espinàs. És com un mar plàcidament ondulat, d'unes variacions suavíssimes, i aquest fons de color daurat, que no sabem exactament per què, evoca el que anomenem el món clàssic. És un paisatge que canvia de to segons l'època de l'any, però conserva sempre el mateix estil. Les deus, amb 23 brocs per rajar l'aigua, la cova i els gorgs, formen un pintoresc paratge a Sant Quintí de Mediona. El riu de Bitlles dona vida a Mediona, antiga baronia medieval i lloc de pas tradicional. La muntanya s'aixeca per tancar la plana penedesenca. Acull antics castells termenats com el de Font-rubí i la parròquia de l'antic poble de Foix, que es va convertir en santuari de la Mare de Déu de Foix, venerada en tot el Penedès. L'església parroquial de Santa Maria és l'antiga església del castell de Sant Martí Sarroca, on el 1386 es va refugiar la reina Sibil·la perseguida pel seu fillastre, el futur rei Martí l'Humà, mentre el seu marit, Pere III el Cerimoniós, agonitzava a Barcelona. Les restes arqueològiques i la toponímia recorden l'època en què aquestes contrades eren frontera del comtat de Barcelona, la Múnia musulmana i l'antic castrum Betulum, Castellví de la Marca, que és una forma arcaica de Castellvell.